comercial Terrassa Plaça a Torre Sana s'inaugurarà a la tardor del 2017. Aquest dijous han començat les obres. Els treballs encarregats a l'empresa Volpi 4 estaran llestits en un any. Les obres donen feina a 450 treballadors. El pressupost de construcció és de 15 milions del total de 30 amb què compta el projecte. Hola, què tal? Molt bona nit. Veurem més detalls d'aquestes obres en uns moments, però avui també veurem el minut de silenci fet aquest migdia per l'atemptat amb múltiple atropellament a Nice. Davant de l'Ajuntament uneix la bandera francesa a mig pal en senyal de dol. Tots els grups municipals han condemnat l'atemptat, que de moment ha causat 20, 84 víctimes mortals i més de 20 ferits greus. I en esports veurem la decepció de Ricard Alarcón, jugador del Club Natació Terrassa per no poder anar als Jocs Olímpics de Rio. El vaterpolista ha quedat descartat de la llista de seleccionats per Gabi Hernández. Hem parlat amb la Garen, que ha la decisió, però està dolgut per com ha arribat la seva exclusió i veurem com es prepara l'orquestra de cambra Terrassa 48, que a partir d'aquesta nit i fins diumenge ens convida al Festival d'Estiu de la Seu d'Egara. En aquesta quarta edició d'aquest certamen dedicat a la música de corda, l'OC 48 interpretarà peces de cinema fetes per compositors catalans, composicions que triarà el públic al seu gust i peces de Bach, Haas i Telemann. Ja hi ha data d'obertura per al centre comercial Terrassa Plaça a Torre Sana. Entrarà en funcionament a la tardor de l'any que ve. Les obres ja han començat i tenen un pressupost de 15 milions d'euros. El grup promotor del projecte preveu 4 milions de visitants anuals. Aquest dijous han començat les obres del futur centre comercial Terrassa Plaça, ubicat al barri de Montserrat, a tocar de l'Avinguda del Vallès. Està previst que els treballs encarregats a l'empresa Volpi 4 estiguin enllestits en un any i poder inaugurar el recinte a l'octubre de 2017. Aquestes actuacions suposen la creació de 450 llocs de treball. El pressupost de construcció és de 15 milions, del total de 30 amb què compta el projecte. Prèviament, entre març i maig, s'han fet les tasques de demolició de les naus existents al terreny. Els responsables de City Grove, el grup promotor, destaquen que s'han retirat 112 tones de fibrociment provinent de les cobertes. A més, s'han reunit amb els veïns per explicar-los totes les característiques de l'obra i s'han compromès a mantenir futures trobades per mantenir-los informats. Creemos sinceramente que este proyecto va a ser una mejora para la zona eh, y un activo para, para, para la ciudad de Terrassa. ¿no? Terrassa Plaça s'adreça a clients provinents d'una àrea a 10 minuts en cotxe. Això vol dir un públic potencial de 300.000 persones de Terrassa, però també de mata de Pere, Rubí i Vila de Cavalls. Les seves previsions apunten a 4 milions de visitants anuals. S'ubica en una parcel·la de 55.000 metres quadrats, dels quals 30.500 es destinen a lloguer. Gran part corresponen a superfície comercial i una part residual a oci i restauració. Ja existe una SBA confirmada pues del 60%. Esto, cuando se acaban de iniciar las obras, es más bien anormal dentro del de sector. Eh, normalmente se suelen iniciar con unos porcentajes inferiores. Eh, ¿A qué se debe? Pues a qué se debe es porque, pues porque creemos que la ubicación tiene tirón, tiene sentido. Citigrove ha signat un conveni amb l'Ajuntament en el que es compromet a executar diverses mesures correctores per un valor de 600.000 euros. En aquest àmbit s'inclouen actuacions urbanístiques de connectivitat, senyalització i accessibilitat, així com en el transport públic i l'aparcament. Els promotors del nou centre comercial expliquen que en tot el procés s'ha afavorit la contractació d'empreses de la zona i asseguren que generaran un miler de llocs de treball. En aquest sentit, facilitaran la comunicació entre les diferents operadores i l'Ajuntament per impulsar la màxima contractació possible de persones de la ciutat. Minut de silenci aquest migdia per l'atemptat amb múltiple atropellament a Nissa, França, que ha mort 84 persones. Terrassa s'ha volgut sumar a les mostres de condol a tota Europa. Davant l'Ajuntament, la bandera francesa ha onejat a mig pal en senyal de dol. Tots els grups municipals han condemnat aquest atemptat. Un mes després de la matança a Orlando, el Raval de Montserrat torna a viure un minut de silenci. Aquest cop per condemnar l'atemptat en forma d'atropellament múltiple a Nice amb el resultat de més de 80 morts i un centenar de ferits. Davant de l'Ajuntament, a la bandera francesa a mig pal i durant tot el dia en senyal de dol. Tots els grups municipals han condemnat l'atemptat. En ple segle XXI, la intolerància i tot produeixen aquest tipus de matances perquè són assassinats realment preocupants. I com deia, que cada vegada aquests actes de solidaritat amb víctimes fruit d'aquesta intolerància siguin més freqüents aquí a la Casa Consistorial. Esperem que que la reflexió col·lectiva i el diàleg ens puguin portar a una situació força diferent i que aquesta dinàmica s'acabi acabant, eh? perquè realment és molt trist el que ha passat. Bé, no, en, primer, en primer lloc, condemnar l'atemptat a Nice i, per extensió, qualsevol tipus d'acció que intenti provocar aquest tipus de terror i, per tant, el nostre condol amb les víctimes familiars i amb el poble francès, per extensió. I en segona instància, també la, la sensació que Europa en aquests moments es troba en un punt d'inflexió molt important en què està definint quina ha de ser la seva identitat, quina ha de ser, quina de ser la, seva, la seva idea i confiem i esperem que aquest tipus d'acció doncs, no, no signifiqui no? un canvi de direcció cap a posicions eh, discriminatòries i xenòfobes en algun cas. Bé, tota la condemna i tot el suport al poble de França i a la ciutat de, de Nice tornem una vegada més un minut de silenci per un atac terrorista. Ja sabem que no totes les morts valen, valen el mateix, és la realitat, però hauria de ser. Eh? Fa pocs dies va haver-hi un atemptat a, Bagdad i no vam fer minut de silenci, no fa gaire va haver-hi un atemptat a, a Turquia, tampoc el, tampoc el vam fer. La realitat és que estem en, en guerra i hem de gestionar molt bé el moment. Des del Partit Demòcrata Català condemnem absolutament aquest crim. Malauradament, una altra vegada hem de fer aquests actes de condemna. I això el que manifesta és que hem de tornar a posar en valor aquest compromís ferm i ara més que mai amb la democràcia i amb la llibertat de, de col·lectiva i individual de, de tots. No? En aquest sentit, solidaritat absoluta amb totes les persones de Nissa nice i també França. Jo crec que tots, hem de ser, tots plegats hem de ser conscients que estem davant d'un conflicte a gran escala que no coneix de fronteres, que pot succeir a qualsevol moment i a qualsevol lloc. I per tant, doncs, en primer lloc, no buscar ni falses explicacions ni tampoc falses solucions. El conflicte hi és, Aquest, aquesta guerra, perquè en certa manera és una guerra, hi és. I l'única cosa que hem de fer nosaltres com a, com a societat democràtica és mantenir-nos ferms i units en la lluita i en la condemna contra el terrorisme. Bueno, és una mostra més de la unitat de la gent que creiem en la llibertat, en la fraternitat i en la igualtat. No? La, els que creiem en la democràcia, els que creiem que únicament pot haver llibertat amb seguretat, i els que, òbviament, hem de manifestar-nos públicament per condemnar aquesta violència i aquests actes que són veritablement lamentables, molt tristos i, i molt durs pels nostres veïns eh, francesos. L'única regidora de la CUP, Maria Sirvent, no ha pogut assistir a l'acte, però sí alguna representació de la formació. L'Hospital de Terrassa i els centres d'atenció primària del Consorci Sanitari també han fet un minut de silenci de condemna als atemptats a Misa. Els representants de tots els partits amb l'única absència del PP han decidit elevar al ple la licitació per contractar una empresa que presti els serveis de ciutat intel·ligent durant els propers 15 anys. Així s'ha aprovat en la reunió ordinària de la Comissió Informativa de Serveis Generals i Govern Obert. L'Ajuntament vol impulsar l'eficiència energètica amb aquest projecte entre els edificis de titularitat pública, a més de renovar l'actual sistema d'enllumenat per un de tecnologia LED. Aquest programa també preveu la generació d'energia renovable i la implantació d'una nova flota de transport públic municipal. Es calcula una inversió inicial de 14 milions i mig d'euros, la qual estaria amortitzada en 10 anys i reduiria les emissions contaminants de CO2 en prop de 4.300 tones a l'any. D'altra banda, el ple també decidirà si aproven dos expedients de crèdit extraordinari. El primer d'ells, de 6 milions d'euros, es destinaria a l'amortització de deute, mentre que el segon, de 840.000 euros servirà per a la reposició de l'asfalt de l'Avinguda del Vallès. Parlem ara del Consell Comarcal, que rebrà 16.933 sol·licituds de beques de menjador. S'han presentat més de 1.000 peticions més que l'any passat. En el cas de Terrassa, l'Ajuntament ha rebut 4.000. I a les fonts, avui ha tingut lloc a la sala de govern de l'Ajuntament el sorteig públic aleatori dels membres de la Comissió Plenària Intermunicipal de les Fonts. La regidora del Districte 3, Rosa Maria Rivera, ha presidit l'acte. Aquesta comissió la formen 10 persones, 5 de Terrassa i 5 de Sant Quirze del Vallès. Aquesta és una de les novetats sorgides del conveni per a la millora en la prestació de serveis al barri de les Fonts. L'acord es va signar el passat mes de febrer pels dos consistoris. Parlem ara d'un altre tema. Ens anem a parlar dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, perquè a partir de la següent data que els comentarem, del 25 de juliol al 30 de setembre es modificarà el servei del Metro del Vallès. El canvi ho veig a les obres d'adaptació per a les persones amb mobilitat reduïda a l'estació de Sarrià dels Ferrocarrils de la Generalitat. D'altra banda, el Departament de Territori licitarà el projecte bàsic del perllongament de la línia Llobregat-Anoia. Ferrocarrils de la Generalitat modificarà el servei del metro del Vallès entre el 25 de juliol i el 30 de setembre. Aquest canvi obeeix a les obres d'adaptació per a les persones amb mobilitat reduïda a l'estació de Sarrià, així com d'altres actuacions de millora de la infraestructura. L'actuació consisteix en la remodelació de la platja de vies per fer-hi una gran andana central i la instal·lació de tres ascensors, de manera que tots els recorreguts quedaran adaptats. Els usuaris hauran de tenir en compte diferents alteracions en el servei. Entre el 25 de juliol i el 30 de setembre, les línies de Terrassa i Sabadell, S1 i S2 respectivament, s'aturaran a totes les estacions, excepte en hora punta en aquestes línies entre les 12 de la nit i dos quarts de tres de la matinada de divendres i dissabte, a més de la nit del 14 d'agost, els trens només circularan entre les estacions de Sant Cugat i Terrassa o Sabadell. Per arribar a Sant Cugat, Ferrocarrils oferirà servei substitutori amb autobús i es recomanaran serveis de transport alternatius. Del 13 al 16 d'agost no circularan convois entre les estacions de Plaça Catalunya i Baixador de Vallvidrera. Per tant, el servei de les línies S1 i S2 començarà a l'estació de Baixador de la Vallvidrera i finalitzarà a Terrassa o Sabadell respectivament. En el tram entre Plaça Catalunya i Baixador de la Vallvidrera s'oferirà fer el recorregut amb autobús. D'altra banda, el Departament de Territori i Sostenibilitat està licitant el projecte bàsic del perllongament de la línia Llobregat-Anoia entre Plaça Espanya i Gràcia. L'actuació consistirà en la construcció de 4,1 quilòmetres nous de túnel i de 3 noves estacions, a més d'incloure la remodelació de la de Plaça Espanya amb un pressupost estimat de 321 milions d'euros, amb el perllongament quedaran connectades les línies Llobregat-Anoia i Barcelona-Vallès. Parlem ara del Consell Comarcal que ha rebut 16.933 sol·licituds de beques menjador. S'han presentat 1.205 peticions més que l'any passat. En el cas de Terrassa, l'Ajuntament ha rebut més de 4.000 peticions de beques menjadors escolars, la qual cosa suposa també un 13,7% més que en el curs anterior. El Consell Comarcal del Vallès Occidental ha rebut un total de 16.933 sol·licituds de beca de menjador per al curs vinent. Són 1.205 peticions més que l'any anterior. Les famílies que han demanat l'ajut ho han fet a través dels serveis socials dels ajuntaments de la comarca i seguint les bases de l'ENS comarcal. De les sol·licituds presentades, 320 no han estat acceptades en primera instància per manca de documentació. En el cas concret de Terrassa, l'ajuntament ha rebut un total de 4.142 peticions de beques de menjador escolar, la qual cosa suposa un 13,7% més que el curs passat. Des del Departament d'Ensenyament s'ha comunicat al Consell Comarcal que en els pròxims dies estaran a disposició de creuar les dades amb les de l'Agència Tributària i que a finals de la setmana vinent podrien fer retorn dels ajuts atorgats. Tan aviat com es tinguin les dades del departament, des del Consell s'informarà als ajuntaments per tal que puguin comunicar-ho a les escoles i a les famílies. El president del Consell Comarcal, Ignasi Jiménez, ha manifestat que aquest és un tema prioritari pel Consell i pels ajuntaments de la comarca i per això estan treballant fermament per tal que les famílies més vulnerables puguin rebre aquest suport i que els nens i nenes tinguin una alimentació assegurada i de qualitat. El barri del segle XX tindrà dos nous horts urbans. El mateix propietari del solar del carrer de Valls cedirà un terreny de mides molt semblants situat just a la vorera del davant. Amb aquesta incorporació, el programa Conreant Terrassa comptarà amb 13 horts ecològics a la ciutat. El programa Conreant Terrassa no deixa de donar els seus fruits. La iniciativa, que va néixer ara fa 3 anys, compta ja amb un total d'11 horts urbans. Es tracta d'una fórmula en què tothom hi surt guanyant. Els usuaris cultiven els seus aliments a través d'un projecte social i ecològic, mentre que el propietari manté la parcel·la ben cuidada i n'obté beneficis fiscals amb descomptes en l'impost de l'IBI. Aquest dijous, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, acompanyat d'altres representants del consistori, ha visitat el solar del barri del segle XX, reconvertit a hort urbà a principi d'aquest any. Armengol ha destacat l'acceptació que està tenint el projecte i ha fet una crida a tots els possibles propietaris de la ciutat que disposin de solars desaprofitats. Estem molt contents de com està funcionant des de l'any 2013, que es va començar amb el primer hort urbà, doncs està sent un èxit. De fet, tant de bo tinguéssim més, més, més solars per transformar-los en horts urbans. No? De fet, és un, és un programa, és un projecte polièdric transversal que ens permet doncs, actuar en, en molts camps, ja sigui el social, el cultural, el de crear xarxa, barri, etc etc. Aquest solar de propietat privada és l'última incorporació del programa i una mostra més del seu bon funcionament. Amb una superfície de 2.156 metres quadrats, el terreny s'ha dividit en dos horts gestionats per les associacions de veïns del segle XX i de la Cogollada. Són 19 parcel·les i en tenim doncs, 15 que són hortalans, dues de serveis socials i dues de l'escola Salvi Badrines i, i el Sagrat Cor, que venen els alumnes i, i també fan com si tinguessin un hort escolar. Todos los martes nos reunimos todas las, todos los martes de cada semana allí se organizan lo que son las tareas eh, comunitarias entonces hemos dividido en 12 parcelas más eh, una zona comunitaria y a partir de la semana se van juntando por parejas la, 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 las personas que, que están en el proyecto y hacen trabajo comunitario. En aquesta mateixa visita institucional el tinent d'alcalde ha anunciat que el programa en Terrassa comptarà properament amb dos nous espais d'horticultura també al barri del segle XX el mateix propietari del solar del carrer de Valls ha arribat a un acord amb les entitats Albuixac i Amarrels per cedir un altre terreny de mides molt semblants situat just a la vorera del davant. I aquesta tarda, als voltants de les 6, s'ha produït un accident entre dos vehicles molt a prop del passeig de les Lletres. Un dels vehicles ha quedat volcat entre els carrers Sant Leopold i carrer Cervantes. Un dels cotxes s'ha saltat un estop i ha impactat. Tot i la perositat de l'accident, com poden veure les imatges, afortunadament els conductors han pogut sortir pel seu propi peu i només tenen ferides lleus. El Servei d'Atenció Ciutadana 010 passa a ser gratuït des d'aquest juliol. Aquesta gratuïtat és conseqüència de l'acord assolit en el ple d'octubre de 2015, tot i que l'equip de govern ja va avisar que la decisió comportarà una despesa municipal d'uns 20.000 euros anuals. Informació, bon dia. El servei d'atenció Ciutadana 010 ja és gratuït des d'aquest mes de juliol, tot i que amb matisos. Fins ara, una trucada de telèfon al servei d'atenció telefònica de l'Ajuntament tenia un cost per als usuaris. A partir d'ara canvia el sistema. L'adaptació serà progressiva i no serà fins la tardor quan tots els usuaris podran contactar amb el 010 sense cap mena de cost. De moment, per accedir al servei de manera completament gratuïta, s'ha de fer a través del número 900 922 010. Es preveu que a la tardor, quan hagi finalitzat el termini legal que tenen les operadores per adequar-se al nou sistema, marcant el número 010 a Terrassa serà gratuït per a tothom. I el número 900 922 010 continuarà operatiu per aquelles trucades efectuades des de fora del municipi. Entretant, els usuaris clients de Vodafone sí que ja poden trucar de forma gratuïta al 010. Això és possible perquè aquesta companyia de telefonia ha estat l'adjudicatària del contracte del servei d'operador del 010. Arribat el moment, a la tardor, el servei gratuït ho serà tant des de telèfon fix com des del mòbil i amb independència de quina sigui l'operadora amb la que es tingui l'abonament. La gratuïtat del 010 és conseqüència de l'acord assolit en el ple d'octubre de 2015, tot i que l'equip de govern va avisar que la decisió comportarà una despesa municipal d'uns 20.000 euros anuals. El servei 010 es va posar en marxa el 10 de gener de 1991, amb només quatre treballadors municipals. L'alcalde Jordi Ballar i la regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxe Lluís, han rebut avui una delegació de la Fundació Goel, encapçalada pel pastor Andreu Dionís. La trobada ha servit per presentar la propera edició de la Cimera Internacional de Lideratge en Valors de Global Leadership Summit 2016, una iniciativa que a Terrassa l'organitza l'Església Evangèlica Unida, conjuntament amb Willow Creek Association i la Fundació Goel. Els propers dies 11 i 12 d'agost es celebrarà la cimera al campus de Willow Creek, a Chicago. L'esdeveniment s'emetrà en directe a més de 200 ciutats d'Amèrica del Nord. Posteriorment es presentarà una sèrie de conferències en diferents ciutats. <t> en> Comencem els esports parlant dels Jocs Olímpics, d'alguns dels eh, esportistes recents que aniran, i també, precisament, comencem amb un que, malauradament, s'ha quedat fora. Sí. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, estem parlant de Ricard Alarcón, del waterpolista i això que hi comptaven, a, o almenys a les travesses, hi comptaven que hi aniria aquesta cita olímpica. I és que 16 terrassencs aniran de moment als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro i el màxim d'esportistes al que pot aspirar a la delegació garenca és als 19, ja que, com deia, en Ricard Alarcón n'ha quedat fora. El waterpolista del club en natació Terrassa es mostra resignat, ja que comptava en debutar en aquesta cita olímpica. Decebut i molesta alhora, a Ricard Alarcón li van comunicar dimarts que quedava fora dels Jocs Olímpics de Río quan ja tenia el bitllet per anar al Torneig Internacional de Bor, a Sèrbia, amb la selecció espanyola de waterpolo. Aquesta competició, que finalitza diumenge, havia de servir el seleccionador Gabi Hernández per escollir els 13 jugadors que anaven al Brasil. Sí que és veritat que és un, és un pal molt dur, perquè el que dius tu no és una cita el bueno, màxim a nivell de, de selecció i a tot jugador li encanta anar a unes Olimpiades i bueno, finalment pues no, no ha pogut ser. I bueno, al final són decisions que, que, bueno, que prenen en aquest cas el seleccionador i mira, en aquest cas no, no, no compto amb, amb l'equip. Després d'un any sense entrar en l'òrbita de l'absoluta, el seleccionador va començar a comptar amb el jugador del Club Natació Terrassa aquesta temporada, participant al preolímpic i a la Lliga Mundial. La il·lusió per debutar en una cita olímpica s'escapsa quan li comuniquen que no va a Rio, al·legant motius físics. Jo estava entrenant al 100%, eh, sí que és veritat que hi havia vegades que que, bueno, que no podia donar el, bueno, el 100% en aspectes físics, en alguns exercicis, i això punt bueno, mal malinterpretar o, o, o alguna cosa, no? Sí, sempre que tens, bueno, algo en alguna part del cos sempre bueno, vas, vas amb cuidado i tal, perquè dius, hòstia, prefereixo ara no, no lesionar-me i tal, però, bueno, simplement eh, jo crec que, bueno, he estat allà i eh, personalment crec que he donat el 100% i, i, i amb això em quedo. Amb, que, amb actitud, ell ho ha donat tot i i físicament i mentalment ho he donat tot. O sigui que per la meva part jo estic tranquil. Tot i aquest malentès, a l'Arcon confia en poder tornar a la selecció per a futurs compromisos internacionals. Per la meva part, no. Jo, jo sempre estaré allà ja disposat a anar a la selecció perquè sempre és un honor per a qualsevol jugador i bueno, ara falta que l'altra part vulgui que jo estigui a l'equip, no? però per la meva part sí que les portes estan obertes, lògicament. Després d'una exigent preparació per a aquests Jocs Olímpics, la Garenc pensa en descansar i agafar forces per la nova temporada. La setmana vinent se sabrà si els seus companys de club, Iñaki Aguilar i Álvaro Granados, van o no a la cita olímpica. No hi seran a Rio de Janeiro, però els següents protagonistes podrien ser olímpics a Tòquio 2020. Estem parlant de la selecció espanyola masculina sub-21 d'Uquí que continua preparant la seva participació pel Campionat del Món de l'Índia del proper mes de desembre. Ahir el combinat de Roger Pallarols es va entrenar a les instal·lacions de l'Atlètic. La selecció espanyola masculina sub-21 d'hoquei herba s'ha concentrat aquest dijous a Terrassa de cara a seguir preparant la seva participació al Campionat del Món de l'Índia del proper mes de desembre. Les instal·lacions de l'Atlètic han acollit el combinat de la Garenc Roger Pallarols, format per un total de 23 jugadors, 9 d'ells terrassencs. La sub-21 ocupa actualment l'onzena posició del rànquing mundial i fa 4 anys va finalitzar tretzena al Campionat del Món. Pallarols confia en el talent dels seus jugadors per fer un bon paper, tot i que la planificació no sigui l'òptima per a preparar una competició d'aquestes característiques. Mai he sigut de posar excuses i tampoc em posarem aquí. Són els recursos que tenim, hem de ser eh, exigents ara amb, el que, amb les concentracions que tenim, intentar-ho fer el millor possible i sobretot pensar doncs, que tenim molts jugadors que fa anys que estan jugant a Divisió d'Honor i amb molt bon rendiment, que han jugat a Europa també amb molt bon rendiment, per tant, discurs victimista poquíssim, zero. És un mundial, per tant, hem d'anar amb la màxima il·lusió i amb la màxima ambició, també. I, evidentment, doncs, quan abans comencem, doncs millor. És cert que hi ha seleccions que ja porten més temps preparant-ho, però nosaltres és el que tenim i intentarem treure el màxim de suc possible de l'equip per intentar ser el més competitius possible. Fins dilluns, la Sub-21 disputarà tres partits amistosos amb la seva homòloga escocesa a les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat. Partits que han de servir a l'equip espanyol per definir el seu estil de joc. Home, doncs ha de jugar a l'atac, no? Perquè si som una, una selecció que pensem només en defensar i hem estat tancats al darrere, amb un Mundial Sub-21 tens a, Penso que tens poc a guanyar. Hem de ser una selecció doncs, que, que basi el seu joc amb tenir la bola i, i tenir doncs, mentalitat ofensiva d'anar a buscar el rival, d'anar-lo a apretar eh, i sobretot doncs, de potenciar els jugadors més, més mags que tenim, no? jugadors amb una qualitat individual molt bona, però aconseguir que aquests jugadors amb qualitat individual juguin per l'equip i si juguen per l'equip doncs, probablement tindrem un atac molt, molt potent. A finals d'agost, el combinat de Pallarols es tornarà a concentrar a Terrassa, un estaix que inclou amistosos amb la selecció de Pakistan. A l'octubre disputarà els sis nacions de València. Aquesta darrera concentració servirà per anar concretant quins jugadors viatjaran a l'Índia. El Terrassa torna als entrenaments aquest dilluns i ho farà de moment amb 23 jugadors. I és que els 20 components de la primera plantilla s'han d'afegir 3 més del filial de la segona catalana. Un d'ells és el davanter Josep, l'atacant natural de Santa Coloma de Gramenet. Va començar la temporada passada defensant la samarreta de la via sota les ordres d'Oliver Vallabriga per fitxar després pel Terrassa 1906, on va marcar 3 gols. Els altres dos jugadors que també iniciaran la pretemporada amb el primer equip són el mitjapunta Álvaro García i el migcampista sabadelleng Òscar Carmona, que entre d'altres equips també han defensat la samarreta de la Unió de Futbol va ser Java aquí Terrassa. I acabem amb un apunt de natació perquè s'està disputant el campionat d'Espanya Absolut i Júnior a Gran Canària. De moment, Laura, la jornada d'ahir no hi va haver -hi medalles pel que fa a la representació del Club Natació Terrassa. Veurem avui si hi ha opcions les més probables de medalla o de podi per les sèries d'aquest matí són Patricia Castro en els 200 lliures femenins i Snyder Rey al 100 papallona masculins. Anem a veure si en aquesta jornada eh, hi ha medalles pel Club Netes i Terrassa. Molt bé, doncs ja ens informaràs dilluns. Gràcies, dilluns Joan. informem. Vinga. bon cap de setmana. Oh, eh? Que vagi bé. La Seu d'Ègara torna a omplir-se de música de la mà de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Innovació, diversitat, pedagogia i proximitat són els eixos que marquen la programació d'aquest any del Festival d'Estiu de la Seu d'Ègara, que arrenca aquesta nit. El certamen vol convertir-se en tot un referent de la música escrita per orquestra de corda i convida tots els terrassens a gaudir de la música envoltats d'una joia de l'art romànic català. Cada concert val 10 euros. és un moment de l'assaig obert que l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 oferia aquest matí de divendres a l'Auditori Municipal. I és que la formació escalfa motors de cara a un intens cap de setmana ple de música a la seu d'Egra tres concerts, un curs de direcció i assaig, amb portes obertes que conformen una nova edició d'aquest certamen creat el 2013 per la Regidoria de Cultura i el Bisbat de Terrassa amb la complicitat de l'orquestra dirigida per Quim Termens. Innovació, diversitat, pedagogia i proximitat són els eixos que marquen la programació d'aquest any. Evidentment, l'espai de la Seu de Gràcia convida a estar tranquil·lament, vespre, d'estiu, de juliol, escoltant música, gaudint de la música i també el format eh, anem en un format de tres concerts absolutament diferents el per què és perquè doncs, eh, creiem que ha de, de poder ser atractiu eh, a un ventall enorme de, de persones. El primer concert serà aquest divendres a les 10 de la nit i estarà centrat en compositors catalans vinculats a la música de cinema, com ara Burgunyó o Montsalvatge. En el marc d'aquesta nova edició del Músic Cània s'estrenarà l'obra Ciutat Satèl·lit de Carles Casas. Dissabte serà el torn de tot un clàssic del festival, Música al teu gust, guiat per la metra Àngel Sánchez. El públic el que es troba és una actriu que presenta plats, com si anessin al restaurant i dir, mira, d’entrans. i amb alçada el públic va triant, que és el que vol que vagi sonant durant el concert. No? Amb això el que pretenem és, sobretot, és fer veure a tothom que és una cosa viva, la música és una cosa viva, tant entre la persona que escolta com la que toca, o sigui, és un fruir i gaudir absolutament. No? El tercer i últim concert es farà diumenge a la nit i tindrà el pianista Vladislav Bronevetsky com a protagonista. Es podran escoltar composicions de Bach per a teclat i cordes i també peces de Haas i Telemann. El certamen va arrelant any rere any i vol convertir-se en tot un referent de la música escrita per a orquestra de corda i alhora en un punt de trobada cultural en els estius terrassencs. Ens acomiadem. Recordeu que tenim més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Que acabeu de passar un bon cap de setmana. Fins dilluns.